Fira de la Candelera és cuina en directe. La riquesa gastronòmica de la vila es veu reflectida també a la fira amb els tastets gastronòmics, paradetes d'alimentació i la zona de restauració. Durant tot el cap de setmana, restauradors locals i les iniciatives compromeses amb el territori fan arribar a tots els visitants els seus coneixements i els seus projectes amb sessions de cuina en directe al carrer. Els productes de temporada, els restauradors i la cuina de proximitat es converteixen en uns dels grans protagonistes del cap de setmana. La Candelera és gastronomia.